Hola, amics i amigues, i benvinguts una volta més a Quatre Ferros Forjats. I anem a conèixer la vida del nostre rei Jaume I el Conqueridor. Jaume I va néixer el 2 de febrer de 1208 a Montpellier. Sa mare, Maria de Montpellier, va encendre 12 ciris amb els noms dels 12 apòstols. El darrer que es va consumir fou el que duia el nom d'en Jaume. Per això li van dir així. Amb 6 anys, els cavallers templers es feren càrrec d'ell al castell de Montsó, on l'instruïren com a rei fins que va complir 9 anys. Amb 10 anys va ser coronat ja rei i als primers temps va mantindre fortes lluites contra la noblesa. El seu caràcter i bon fer va acallar les revoltes i prompte se va guanyar el respecte de tots els seus súbdits. Jaume I, deixant-se aconsellar per Pere Martell, va iniciar la conquesta de Mallorca pels avantatges d'aquesta incorporació. Prompte va caure a les seues mans, al 1229. Al llibre dels Fets ens expliquen que la batalla fou heroica sota la bandera croada. Però aquest no s'aturà així, així que al 1232 inicià la campanya per arribar a València. Abans va celebrar segons núpcies amb Naviolam d'Hongria, amb la que va tindre 6 fills i filles, entre ells a Pere el Gran i a Jaume II el Just. Però anem amb la conquesta de València. El valent rei va baixar des de Terol al camp de Morvedre i es va apoderar dels pobles i viles de la plana alta i de la plana baixa, per després arribar fins al Puig, clau de la conquesta de València. Allí es va celebrar una gran batalla on, segons conta la llegenda, va aparèixer el cavaller Sant Jordi i van aconseguir la victòria. L'exèrcit d'en Jaume va acampar a Russafa. Estant allí, ja sitiada la ciutat, una nit a la tenda, el rei va escoltar un tambor. En despertar-se, va veure una rata penada pegant cops i gràcies a això, els cristians pogueren defendre's d'un atac sarraí sorpresa. Després de pactar la rendició de la ciutat de València amb Benzallan, el 9 d'octubre de 1238, Jaume I entrava per les portes de Serrans. El cap i casal havia caigut. Els darrers anys de la vida d'en Jaume es va dedicar a amainar revoltes espentades per Al-Azraq, a les terres meridionals, i aturar també les embestides dels reis castellans, els quals somiaven en les terres que es governaven des de València. També foren anys prolífics en la literatura medieval, ja que va dictar 2 de les principals obres de la nostra història, el llibre dels Fets i el llibre del repartiment. El gran rei en Jaume va morir mentre arribava a València des d'Alzira al 1276, deixant un regne fort i poderós a tot el Mediterrani. Esperem que vos hagi agradat i fins a la propera, amics i amigues!